Potser sóc incapaç de ser feliç. Insatisfeta sempre. Sempre, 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 sempre. No. És gràcies al vostre amor que jo m'he de menjar això. Us hauries preferit que no t'haguessin dit res. Home, si em deixes triar, hauria preferit que no hagués passat, David. Pensa en odiar en Genís. Pensa en ell, odiant-nos. És que no es pot recuperar l'esperit d'aquella. La mare d'aquella ni a cap. Vols dir que ho farà? Tu no ho faries? Jo sí. Però ella és bona persona. A les cases de l'altra gent mai no trobo un cabó. I els altres em molesten. I tu on estàs instal·lat? En el fracàs. És un bon lloc per estar, també. Penses de veritat, o sigui, de debò, que en algun moment de la meva vida jo et tornaré a considerar com un amic, com un veritable amic? Totalment i fins a la mort, sí. Calla't! Anueta, gent d'Anueta. Anueta, gent de primavera. Anueta! What this message means, the end of my hopes, the end of all my dreams. How could they know?